Hola, sóc en David Ortiz, el professor del mòdul 1, el de les ONGs, del curs d'Introducció a la Solidaritat pel Desenvolupament. En aquest mòdul el que m'interessa molt és que puguis conèixer com van sorgir les ONGs, arran de quin moment històric a l'estat espanyol van començar a sorgir les ONGs i en quins diferents àmbits vam començar a realitzar activitats. Hi ha moltes temàtiques en les quals les ONGs intervenen. Vull que tinguis clar també que nosaltres, la ONG de Provide, som una ONG dedicada al desenvolupament i que les ONGs pel desenvolupament tenim uns principis ètics amb els quals ens regim i que és important que puguis conèixer. Coneixeràs en aquests principis bàsics d'una organització no governamental, però també coneixeràs els principis ètics d'una ONG dedicada especialment al desenvolupament. També vull que vegis un vídeo en el qual ja farà un parell o 3 anys que es va projectar a TV3, que parlava de la cooperació. Jo crec que ja obtindràs moltes dades, molta informació al respecte dels pros i contres que tenen les entitats dedicades al desenvolupament social dels pobles empobrits. I també vull que llegeixis un article que planteja el funcionament que tenen les ONGs actualment a la nostra societat i de quina manera estan més o menys vinculades amb els interessos polítics, públics o privats. És important que puguis també llegir aquest article, que t'agradarà, és en format de pregunta-resposta i obtindràs en ell segur molta informació. Crec que aquest primer mòdul és una introducció, un punt d'inici a tot el que donarà de si aquest curs d'introducció a la solidaritat pel desenvolupament, que estic convençudíssim que t'agradarà. Gràcies.